al canal del Sonat, som-hi. Novament estem a Montserrat per seguir un itinerari intrèpid. Aquesta vegada farem un llarg recorregut pel Serrat de les Garrigoses. Primerament, hem pujat per la Canal del Gat, una canal equipada amb trams de corda fixa. Després, per un corriol, hem pujat al cim de l'Agulla 499 i hem resseguit el Serrat de les Garrigoses fins a la darrera punta, a l'extrem est. Des de la punta est, hem iniciat un descens en ràpel, a plena paret, fins al camí de les Feixades. En el primer tram, hem seguit una variant de la Canal dels Sonats. Després hem retrobat l'itinerari original a la capçalera del tercer ràpel. Finalment, hem retornat al punt de partida, seguint el camí de les Feixades. A buscar la Canal del Gat. Nova de Trinca. Preses de peu, molt bé, tu. Molt bé. Amunt, entre les boires. I aquí, pugem per la Canal del Gat. Vinga. Vinga, amunt! La Canal del Gat té diversos trams equipats amb cordes de nusos. La dificultat és variable, però, en general, és un recorregut divertit, on hem anat superant els passos amb tècniques diverses. Després de superar la canal, hem trobat un corriol i hem començat a resseguir el Serrat de les Garrigoses. Al Serrat de les Garrigoses. Quin cim és aquest? Al cim del Serrat de les Garrigoses. Des d'aquesta punta comença la línia de ràpels. La primera instal·lació no està en el cim, sinó que cal baixar uns metres per trobar-la. 57 metres.
segon ràpel. Després de completar el primer ràpel, hem vist que no ens quadrava la ressenya. Havíem entrat per una variant. Clar, però aquest és 60, però... Ràpel de 50 metres, 10 menys 70. En el segon ràpel, ens ha costat recuperar la corda, tot i que era obert i sense vegetació. Però al final ho hem aconseguit. Després del tercer ràpel, hem travessat el camí del Pas de la Panxa i hem desgrimpat un tram de canal. Ràpel, 25 metres. Vinga, va, som-hi. Procura que la corda no es liï gaire. Estàs al penúltim ràpel, 25 metres. 25 metres. A tope! Vinga, que ja ho tenim, això. Els dos ràpels finals són els més Ja ho estètics, tenim. Això. nets, verticals i amb grans vistes. Aquí el Rafael baixant